23 embarcacions Virot, un avionet i 16 embarcacions Pelican, 5 més de l'any passat, són els mitjans de què disposa el govern per dur a terme el pla de neteja de l'aigua aquest estiu, una campanya que durarà fins al 30 de setembre. Per tant, nosaltres també estem fent, en aquest cas, una feina que no mos correspon dins la mà, l'hauria de fer Costes, però nosaltres desitjam, esperam i desitjam que aviat les competències del litoral, les competències tant de la franja del litoral com de les aigües més properes a la costa, aviat sigui competència nostra, tenint demanada la transferència a l'Estat. En els 5 anys que faig a la Conselleria de Medi Ambient a dur a terme aquest pla, ja s'han recollit 1.309.000 quilos de residus. Les embarcacions Pelican es diuen així per aquestes dues comportes en forma de vet que tenen a la proa. Enguany es calcula que les embarcacions Pelican, sumades a la resta de mitjans que disposa la Conselleria de Medi Ambient i la Conselleria de Turisme, recolliran una mitjana de 250 tones de residus flotants. A més, tots aquests mitjans col·laboren amb Salvament Marítim i en la recollida de boms, dels quals l'any passat es recolliren 2.500 quilos.